del Fòrum, que celebrarem aquest divendres a partir de les 4 al Teatre Metropol de Tarragona. El tema d'aquest any és I si ho fem diferent. Tots els TEDx tenen un tema en comú. El nostre d'aquest any és això, I si ho fem diferent. Destacar l'esperit crític per sobre del pensament únic, no? Això de que tenim diferents opcions de pensament i d'acció, pràcticament qualsevol cosa. I per tant, portem diferents especialistes a l'àmbit de l'educació, de la música, de l'economia, de la salut, fins a un total de 10 speakers. I alguna sorpresa més que no... No se pot explicar. No se pot explicar. Fins al divendres, perquè forma part, diguem-ne, de l'experiència de Nontex.